L'església de les Saleses és una arquitectura d'estil neogòtic que es va aixecar entre 1882 i 1885, any en què es va consagrar. Fou construïda com a part del monestir de l'Ordre de la Visitació de Santa Maria a partir del projecte de Joan Martorell. És una església neogòtica, que era la moda. Estem en plena renaixença i es mirava sempre el romanticisme que s'inspirava en l'edat mitja. Per tant, neogòtic, perquè és del segle XIX finals, però és un neogòtic amb elements modernistes. Els elements modernistes es poden apreciar en l'ús que es fa del vidriat, la maçoneria o els rajols, que ja anuncia el que és pròpiament el modernisme que va inspirar Gaudí. Antoni Gaudí va participar en l'obra, ja que era deixeble de Martorell i sembla que va influir en l'enteixinat de la nau central. El temple també va inspirar altres construccions. Quan es va fer la catedral de Barcelona, la façana, que és del segle XIX, finals del segle XIX, principis del XX, es van inspirar amb la mateixa agulla que està fora. A l'entrada principal, situada al passeig de Sant Joan, hi destaquen les decoracions florals, així com l'adoració de dos àngels a Jesús. Durant la Setmana Tràgica i la Guerra Civil, tant el monestir com el temple van sofrir grans destrosses i també als anys 80. El conjunt es va restaurar a la dècada dels 90. Des de l'any 1945, l'església és la parròquia de Sant Francesc de Sales. Actualment s'hi celebra missa i depèn del bisbat. També s'hi fan activitats solidàries i culturals.